Telefònica us ofereix aquest espai. Feines de Casa és una cooperativa que es dedica a fer serveis de neteja i càtering. L'any 1982, 7 usuàries de serveis socials crea una cooperativa per tal de sortir de la marginació. Actualment donem feina a 110 persones, de les quals 50 són socis treballadors. La cooperativa dona feina a aquestes 110 persones, de les quals el 95% són dones i el 38% són immigrants. Entenem que fem una tasca social a través del nostre servei. El nostre futur el veiem amb creixement, volem créixer, per tal de poder oferir més serveis, donar més possibilitats de tasca a la gent immigrant, a la gent necessitada, i així poder incorporar també més socis treballadors, més persones que s'impliquin en el nostre projecte. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.